Hola, bona tarda, benvinguts i benvingudes, gràcies per estar aquí a la concentració, que és el quart any que ho fem. Primer que tot voldria agrair a l'alcalde, al Carles Pellicer, perquè ha sigut una fita molt important, després de 10 anys de lluita, de poder penjar la bandera de l'Arc de Sant Martí al balcó de l'Ajuntament. També a les regidors i regidores que estan aquí. No em vull deixar cap nom, diré el de la Montserrat Flores, que és participació, la Montserrat Caelles, de Cultura, bueno, també regidors de l'oposició, i és aquí l'Edgar i la Marta. I bueno, jo ja no tinc molta cosa més que dir que donar les gràcies i que el Fito Luri llegirà el manifest que hem preparat per aquest dia de lluita contra l'homofòbia. Manifest del col·lectiu H2O a motiu del Dia Internacional contra la Discriminació per Orientació Sexual i Identitat de Gènere. La bandera de Sant Martí, un símbol de llibertat. Avui dimecres, 17 de maig, és el Dia Internacional contra la Discriminació per Orientació Sexual i Identitat de Gènere. En record d'un altre 17 de maig, el de l'any 1990, quan l'Organització Mundial de la Salut va reiterar l'homosexualitat de la seva llista de malalties, reparant així una injustícia que venia de lluny i que classificava com a malalties les persones que sentien atretes per unes altres persones del seu mateix sexe. I com cada any, aquest 17 de maig, des del col·lectiu H2O de lesbianes, gais, bisexuals i transsexuals, volem aixecar la nostra veu. En primer lloc, volem agrair a l'Ajuntament de Reus que, per primer cop en la història del nostre municipi, avui la bandera de l'Arc de Sant Martí, símbol dels drets LGTB, estigui penjada al balcó del consistori, acostant d'aquesta manera la institució al poble que representa. Que la bandera onegés a l'edifici de l'Ajuntament era una antiga reivindicació d'H2O a la que, per desgràcia, fins ara havíem vist com l'equip de govern de Torn s'hi negava. Ens alegra i enorgulleix aquest canvi d'actitud per part del consistori, que suma així el que fan molts altres ajuntaments del nostre país cada 17 de maig des de fa uns anys. La penjada de la bandera de l'Arc de Sant Martí no és una qüestió anecdòtica, doncs aquest petit tros de roba de 6 colors simbolitza la visualització dels drets de les persones LGTB i cal que tota la societat, i molt especialment les nostres institucions, assumeixi la defensa d'aquests drets, que són patrimoni de tothom. Aquest ha estat un any clarobscur. En la part positiva, a més d'aquesta penjada de bandera, ens felicitem per la nova normativa del Departament de Salut de la Generalitat, que fa que, per fi, les persones trans no necessitin un diagnòstic mèdic per iniciar la seva transició. Però la part negativa, denunciem un cop més el bullying per orientació sexual i d'identitat de gènere a les escoles. I les agressions, físiques o verbals, que encara moltes persones lesbianes, gais, bisexuals i transsexuals reben aquí, a casa nostra. Per això, volem que els nostres ajuntaments desenvolupin plans per promoure i garantir els drets de les persones LGTB i amb identitats de gènere no normatives. En aquest sentit, donem la benvinguda al nou punt d'atenció a la diversitat sexual, recentment inaugurat a Reus, on treballadors socials assessoren els joves en temes de sexualitat, orientació i identitat sexual, i que els ajuden a combatre el bullying i la discriminació. Finalment, al igual que l'any passat, fem una crida perquè, entre totes, canviem aquesta societat binarista i heterocentrada per una que entengui la diversitat de gènere com una riquesa i no com una anomalia, per una societat lliure i igualitària. Volíem dir alguna cosa més? Bueno, jo de protocol no en sé molt, segurament m'ha deixat algun regidor, regidora, Noemi, que veig aquí. Som més de carrer. Però bueno, també es volia informar que ahir es va encetar un punt de servei per a les persones LGTBI, un punt d'atenció al qual ara repartirem aquí uns punts de llibres i també el manifest, i que estarà ubicat al Casal de les Dones. Cada any teníem per norma distribuir la revista Colors per aquest dia, el dia 17 de maig.
Aquesta vegada ja no la fem nosaltres sols, el col·lectiu Abdosó, sinó que la fem amb els col·lectius LGTB del territori, com els Colors de Ponents de Lleida, LGTB del Deltebre i Tal com són de Vic. Són revistes de la realitat del territori, que és molt diferent a la realitat que viuen les persones LGTBI a Barcelona i a tota la seva àrea del voltant. Aquesta revista la ja vam presentar a Lleida el mes passat, abans de Sant Jordi, i bueno, la podreu trobar en diversos llocs a Reus, al Casal de les Dones, a l'Ateneu Llibertari, al Bar Campus i, com no, també al Casal d'Espartaferro, on tenim la nostra seu. Avui és un dia molt important per mi. Aquest dematí estava, bueno, perquè estic gros, si no és que volava, perquè ha sigut una fita molt important de tindre la bandera penjada aquí al balcó, ja que van començar 10 anys, 10 anys van penjar la bandera a l'IMAC, també després van fer la primera manifestació descentralitzada del Dia de l'Orgull Gay aquí a Reus, el 28J, que va ser tot un èxit, i una tercera fita també molt important, a l'octubre del 2010, que vam fer Catalunya sense armaris, la primera edició, aquí al Pallol, i que va ser un èxit gràcies a tota la ciutadania de Reus i sobretot a les entitats de Reus, que no us tinc per què dir, ja ho sabeu, col·laboren sempre en tot i tenim unes bones sinergies entre uns i els altres. I avui és el quart punt. Ara no se m'ocorreix el quin, però aviat l'estarem pensant. Moltes gràcies per venir i fins al 28 de juny. Espero veure's altra vegada de tots. Gràcies.